recorregut per la història de la gent de Begur en aquest segle, a finals del XVIII i durant tot el XIX, totes aquestes aventures que van córrer i la seva tornada aquí a Begur. Aquí trobem una de les primeres cases d'estil neoclàssic, una casa doncs, molt típica en aquella època, una casa amb tres crugies. Si us fixeu, aquí dalt veiem la data en què es va acabar, 1869, i després FMM, normalment seria, haurien d'haver-hi les inicials del marit, de l'indià, Santiago Mauri Carreras, però en aquest cas és el nom de Francesca Mató, la seva esposa. Com que ell ja no va poder disfrutar la casa, doncs la senyora ja es va posar les seves inicials. Aquesta casa d'aquí, d'en Sebastià Puig, és una casa que fins ara havia estat tancada, ara la veurem des del pati. Les porxades, molt típiques en aquesta època, que donen al jardí, unes porxades amb murals pintats, amb ocres, blaus, sobretot apareixen molts paisatges així romàntics. I com veieu, doncs, en aquest cas, doncs, doble porxada, que també s'adona molt amb les cases d'aquí a Begur. Des d'aquest mur que estem nosaltres, fins a arribar a la casa, tot era el jardí particular d'aquests indians, la casa al fons, que dona a l'altra banda de carrer. Jo, quan veig aquestes cases, només penso en aquests begurencs que no havien sortit, que no havien provat d'anar a fer fortuna i que anaven arribant aquests americanos, aquests indians, i anaven construint aquestes casasses immenses. Estem davant de la casa de Vicenç Ferrer Bataller, és una casa d'estil modernista. El forjat aquí està molt treballat, la reixa d'entrada, la balconada. Després també veiem molta motllura guix, també decorada. I si us hi fixeu, aquí a la reixa tenim les inicials del propietari, Vicenç Ferrer Bataller, i la data, 1887. Aquest és el carrer Bonaventura Carreras, però antigament, a principis del segle XX, es deia el carrer de les Torres, perquè en època medieval doncs, hi havia moltes de les torres de Begur, estaven situades en aquest carrer. Actualment també en podríem dir el carrer dels Indians, perquè hem vist la casa de Vicenç Ferrer, aquí tenim la casa Campí, aquí la casa Roger, allà la casa Carreras, aquesta també és una altra casa Carreras. Per tant, doncs, tenim doncs, una concentració important d'indians aquí en aquest carrer. Però en aquest cas aquí hi veiem un portal que va de dalt a baix, que és l'entrada per als carros per arribar directament al magatzem i a la bodega. I a la casa de l'altra banda el tenim doncs, al final. Però és la mateixa distribució. Aquests indians, quan arriben aquí, que van arribant gradualment, doncs es van col·locant en aquesta zona i què els hi passa? Que es devien avorrir. Devien avorrir perquè ràpidament li proposen a Josep Carreras que cedeixi aquest terreny d'aquí per aixecar un casino pels senyors. Per tant, doncs, el 1870 s'aixeca el casino només per aquests senyors, els senyors indians, i és un casino que té una curta durada perquè pocs anys després es va obrir el casino dels obrers. I com que d'obrers n'hi havia molts més a Begur, doncs va fer que bueno, tingués més èxit aquell casino. Però tot i així, avui en dia encara funciona, és un centre cultural. Aquesta és una casa preciosa amb unes pintures que es conserven aquí al pati de l'entrada, així amb estil romàntic, no? Amb aquests paisatges, amb llacs i muntanya. L'ermita la tenim documentada ja en el segle XVIII, és una ermita construïda ja posteriorment, i és l'ermita dedicada al patró de Begur, Sant Ramon. Va ser destruïda durant la Guerra Civil Espanyola, del 36 al 39, i llavors, als anys 50, de fet, el 1951, una vídua d'indià decideix doncs, donar diners perquè es torni a restaurar, de cap i de nou. Estem
davant de la casa Paco Font. Aquesta és una casa preciosa, estil modernista, amb tot aquest trencadís que decora doncs, finestres i portes. I un altre cop veiem doncs, els detalls de la reixa, el jardí, amb tot de plantes, que en aquest cas doncs, envolta tota la casa. La planta que doncs, no deixa mai d'estar en aquestes cases indians. Una casa d'estil modernista, diuen que és l'última de les cases d'indians que es va construir aquí a Begú, ja a principis del segle XX. Aquesta casa, l'hotel Aigua Clara, doncs és una altra casa d'indians, de Bonaventura Caner Bataller. Aquesta casa, amb aquesta torre medieval, és la casa de Josep Pelle Forgas. La família Forgas va ser importantíssima a Begú i a la província de Girona, historiador, polític, diputat, va ser una família importantíssima, que a més va tenir aquesta família va tenir una de les fàbriques més importants de suro d'aquí a Begú, la fàbrica Forgas, i aquesta família, la Forgas Estrabau, va ser una de les famílies que va ajudar a fundar el Centro Artístico Begurense, que seria el casino dels obrers. En principi no és una casa d'indians, però com els deia, per mimetisme, va ser una de les cases que es van aixecar una família com la família Sabater Forgas, una família important aquí a Begú, doncs va aixecar aquest edifici. Un altre cop veiem doncs, la mateixa distribució, amb aquest jardí, rodejada d'aquesta reixa de ferro, la palmera, tot de plantes al voltant.